Em dic Clarence Mason. Vaig entrar a la comissaria amb l'uniforme impecable i el cap ben alt. Era un tinent brillant respectat pels meus superiors, famós a tot el país per resoldre casos que ningú s'atrevia a tocar. La llei era a casa meva, la justícia a la meva fe, però un dia tot va canviar. Uns delinqüents em van atrapar, on més mal fa, em van donar drogues. I a partir d'aquell dia vaig començar a veure llums brillants, estrelles que em parlaven, rellotges de Dalí fonent-se en les parets de comissaria. La realitat es va doblegar, el temps ja no corria recte, però tot no va ser una caiguda. Vaig aprendre a anar amb skate de puta mare, ara xuto els penals millor que Cristiano, i el món encara aquí trencat el veig amb una claredat que abans no tenia. I des d'aleshores cada pas que faig és una lluita constant entre l'home que vaig ser i el monstre que volen que sigui. Veig un subjecte, dos subjectes, un ferit o alguna cosa. Si no me poso per a la càmera i vaig dir. No, potser és un dels ferits. Vam esperar que marxin i els pots perseguir amb un intentar caçar. Sembla que s'han adonat que la llanxa no funciona cap. Sí, no? Sí, que estan començant a nedar. Vale, vaig enviar-los un altre avís a veure si es volen rendir. Potser necessiten ajuda millor ara ja i... Jo t'he disparat encara està rodant, Clarence? No. No sé si ens senten, Però una mica més, és que em fa por... De fet, veig que s'han submergit, Sí, no, ui, merda. Em sembla que l'opció de rendir-se no està en els seus plans, Clarence. Easy. Ai! Ya els tinc a tots en el puchero. Vale, Que abans de ràpid. portar-los a comissaria i entrar-los, aquí els hi fem un diligent escorcoll, anirem cap allà nosaltres. Si ja ho tens, que havíem baixat. Sí, seria bé fer-li el primer auxili. Aguante, caballero. M'encargo d'aquest. A veure, primer Aguante, els primers auxilis, Sí, Clarence. sí, Primer no els puc primers això, no auxilis. et preocupis. Espere, el següent, el que toca, no sé per què no hi. Aguante, caballero. No vaig a cap a la llum, perquè ha d'anar a la llum. Silenci, caballero. No es preocupi, aguante, caballero. Ai, que m'estic morint. Aguante, caballero. Que m'estic Aguante. morint. A veure, tens el coll una mica marcat, T'has fet una bona... Aviam, què t'ha passat? Has caigut i t'has caigut d'esquenes o...? Sí, m'estic manejant i tot. M'estic manejant. Oh, no. Aguanta, caballero, que només és una mica de mal al coll. Aquí una mica de trombocit i com nou. Aviam. No, però que no em fa mal al coll. Que no em fa mal al coll. Bueno, doncs, a mi em sembla Que que em fa sí mal que a et fa tot mal el al coll. cos. Que em fa mal a tot el cos. A part del cos, caballero. No, el coll no em fa mal al coll, no em fa mal al coll. Tranquil·litzis. Estàs segur? No em fa mal al coll, t'ho juro, que puc No. parlar bé, puc parlar bé.
corre, bé. Bueno, doncs tranquil·litza't, vale? Calma't. Vale, No passa res, ara et Vale, portarem vale. a l'hospital, d'acord? I Sí. no és tan greu, no et preocupis, així Però hi només ha un metges o copet. no? És que no vull Sí. pagar, no vull pagar $500. Hi ha metges o no? Portes algo que punxi a sobre? Portes algo No, que tinc punxi? tinc una pistola, Alguna tinc una objecte pistola contundent? només. Ostres, sí que fas una pistola. Hòstia, només una pistola i aquí Què porto aquestes més? bossetes que em trobo per aquí. Quantes són, que no me'n recordo? Bueno, no Quantes vulguis són? saber. No No, vulguis digue'm-ho, saber. quantes són? 100 i alguna cosa, No vulguis saber. no? Quantes són? Ja. Que quantes són? No et preocupis, quan surtis de l'hospital t'ho direm, d'acord? D'acord. Per què Després m'ho ja treus tornaré... això, tio? Quan surtis de comissaria te la torno, d'acord? Mare meva. Vale, caballero, Em podríeu posaré les donar alguna esposes cosa de menjar? pessegues. Em podeu donar alguna de menjar? És que estic a res de morir-me de... És que m'estic morint. Em podeu Aguanta, donar caballero, no alguna et de preocupis. menjar, sisplau? Xxxt, no deliri, Que t'ho caballero. juro, però- Aguanti, que ara el t'ho portem a juro, l'hospital. Que t'ho juro. Aguanti. Vigila amb el cap. Karen, si pots revisar les butxaques, vaig bastant ple. Bé, un segon. Tenim un SEM, el truco i els aviso que tindrem feina, vale? No contesta. Jo només he fet dispars dissuadoris al cel. No he mort ni una gavina ni res. Ja, vinga, caballero. Senyor. Sí que l'escolto. Per què no me contestes quan jo et parlo? Però si t'he contestat, caballero. Pues no t'he escoltat. No t'he No escoltat. ens escolta. Ah, vale, aquestes manilles sí que m'agraden. Aquestes m'agraden, que em pugui moure. Aquestes sí. Bueno, Digue'm, senyor. m'explicarà què ha passat. M'apropo, vale? M'apropo, així t'escolto més bé. Així. Segui allà No, davant. que si no t'escolto bé, t'escolto fluix, si no. Així estem bé. Cara a cara, no? Millor. Doncs vingui cap aquí. Vinga, cara a cara. On estàs? Que no et veig. Aquí. Vinga, va. Bueno, xiu-xiueja, Digue'm. per això? Xiu-xiueja. Com es fa això? Pues xiu-xiueja, Com? no parlant molt Com? fort i ja està. Però com es fa? No em cridis primer de tot. Vale, però com es fa? Que no ho sé. Així, molt bé, així es fa molt bé, Vale. Ara m'escoltes millor, ara? Sí, ara l'escolta molt millor. D'acord, com si fos ASMR. Aviam, què ha passat? Explica'm. MSMR, digue'm què passa. Vull saber-ho tot. Tot. Des de que heu sortit des d'aquí, Paleto, fins a que heu acabat. On heu acabat? Escolta, mira, jo estava prenent el sol i ja no me'n recordo més, ja. Jo estava prenent el sol i no me'n recordo de res més, senyor. No veus que tinc la cara vermella? Estic molt moreno, no m'he posat crema solar. No sé què m'ha passat, senyor. Que estava al sol, m'he dormit i crec que m'he donat un atac de calor. Crec. No sé què ha passat. Estàs segur? No. Sí, per què? No me creus? I de què coneixes aquestes dues persones? M'han vingut a buscar després. Ahà. M'han vingut a buscar per prendre el sol. Han vingut a prendre el sol amb mi. I després m'he quedat dormit. I després ja s'han anat a fer alguna cosa i no m'han dit què era. I jo no els he fet ni cas. I m'he quedat allà dormit. No veus la cara que tinc? I per què et feia mal el coll? El coll. Perquè tenia un refredat. Però semblava com un cop, eh? Un cop fort. Com? No. No, refredat. O potser algú més i tot. Un cop de calor, vols dir? Un cop de calor. No. No soc metge, No. però No. crec que era algú més. Segur que no t'ha fet algú mal? No, ningú. Bueno, sí, em va fer mal al sol. I aquells dos no hi tenen res... Ui, disculpa, tenies un mosquit. Què anava a dir? Segur que aquells dos no hi tenen res a veure? Segur que aquells dos no hi tenen res a veure? No tenen res a veure. No t'han pagat? No t'han fet mal? No, Segur? no. Ha sigut el sol que m'ha fet mal. Però si són desconeguts, no? Segur que no t'han tocat i t'han fet cosetes? No. Portaves aquesta roba quan t'ha passat tot això?
Sí, jo m'he tret la Vale, roba, vale. jo. Mira, jo he fet així, m'he tret la roba i he anat així. Fixa que així. lo de treure la roba amb les manilles Pues- posades, almenys la pues jaqueta això. costa una mica. Pues això, que... Però sí, sí. Jo estava dormint a la platja i m'han dit, vols vindre? I jo dic, no, que vull parar el sol. I fan Qui t'ho ha dit, aquells dos o...? Sí, m'han dit... Ah, llavors els m'han coneixes. dit, No, no. Però els No. has conegut avui, vull dir. Eren Sí. desconeguts fins avui. Sí, m'han vist Vale. per la platja, m'han vist Ahà. per la platja, Mhm. com t'ho podíem bé dit a tu, m'han dit, vols vindre a fer una cosa? I dic, no, jo vull parar el sol, que em vull ficar moreno. I em Vale. va la cara de moreno. Bueno, molt moreno no estàs, però una miqueta sí. Bueno, pues sí, he parat el sol fins que m'he mort de calor i m'ha donat un atac de calor. Per Vale. portar-me crema solar i aigua i beure aigua. Mhm, Soc hidratar-se. tonto. Vale. Sí, això, i a la pròxima ja ho faré perquè avui és el primer cop que he anat a la platja. Els coneixes o no els coneixes aquests dos? Com es diuen? No sé com es diuen, senyor. No t'ho han dit? No m'han dit. I No, és que m'han vist no els per has la platja. preguntat? Sí? Però no els has preguntat el nom? No, és que no vull tindre lío, saps? No, però digues el nom, home, si estàs aquí ja el sé, ja el seu nom, vull dir, d'aquestes persones tampoc costa res saber-ho. Però jo no el sé, jo no el sé el seu nom. Segur que no el saps? No, senyor. Jo sí que el sé, eh? I tu no? No, jo no, perquè hauria de saber si jo estava prenent el sol. És que allà si ho sapiguessis hi hauria premi. Què? El saps o no? Premi, has dit premi. El saps o no, el nom d'aquestes dues No, persones? però què has dit abans? Bueno, que si el Premi, has sapiguessis. dit premi o previ? No sé. Qui ha dit premi? El que s'ha preguntat. Tu saps el nom d'aquestes dues persones? Quan ells anaven amb No, màscara jo i no els gorra, conec, senyor. Jo no els conec. Segur? Jo, Vale. Dos. Segur. Jo estava Bé, prenent el bé, sol bé. i m'ha Vale. donat un atac de calor i ja Correcte. m'ha aquí a mi ja... Vale, desmayant-me Dame un allà segon, dame un allà. segon, caballero, dame un segon. Vale, No sé si algú estava mirant o no, però jo sentí com... espera's un segon. Que vull Va, controlar el vaig seu a nom. beure aigua. Vaig a beure aigua. Bueno, Jefe, em sembla ara li que donaré un got. sí, No et preocupis. Pilar, Sí, dona'm un got, la sisplau. primera part de la missió... Espera's un segon per això. Vull dir que home, no sé si treballaran en el Com es mateix diu, lloc, vostè? No? Ho miraré, però un poc estrany, no? Jefe. Bueno, ara parlarem també de les bossetes que portava vostè a sobre, d'acord? De la platja. Digue'm. Que veig que no ha sortit el tema, de les bossetes, però ara parlarem, d'acord? Esperis aquí un segon i li porto aigua. Sí, porta'm aigua, sí. Una cosa, ei! Què passa? Hola! Què passa? Pot ser Monster, sisplau. Red Bull, potser. En el mateix Vale, departament. millor Red Per Bull. tant, lo de jefe pot ser una muletilla. Aquí, Clarence, sol·licito un petit meeting. M'han dit que aquestes bosses són prou i el que guanyis, tu pots quedar tu. I els que ells dos t'han donat aquesta droga? Així que ells són els camells? Sí, són ells els camells. Sí? I m'han dit, et donem això, et dono això i el que guanyis amb això tu pots quedar. Segur? I he dit, I és el primer cop que ho fan? És que jo no els conec aquests, jo no els coneixia jo. No? Ah, però és el primer cop que ho fan, que et venen i t'ofereixen droga i marxen. Segur que ho han fet amb més I persones. saps d'on han tret aquestes drogues, aquestes Hòstia, bossetes? no, jo no Segur? sé jo això, jo segur que Vale, no, perquè vale. no els conec de res. No sé. Bueno, i saps si ho tornaran a fer? Ja, T'han dit del no sé. pal, quan ho venguis et donarem més coses? Sí. Guardis les coses de... No li vull regirar el cul a veure si quan té càmeres o coses així. Perdó, és que estava fent un videoblog. Recorda, Digue'm, no pues fos treure això. la càmera. Perdó, ja. això, que m'han dit, té això, i el que guanyis tu pots quedar tu, pels capritxos. O sigui, els dos d'allà són els camells. Sí, però jo no sé si ho han fet més cops o no ho sé. I ho treuen d'ells perquè ho compren altres daixonsis o com va això? Ho saps? No, jo aquests temes no... Jo aquests temes no els porto, jo. I Jo segur que no soc saps els seus mecànic, noms. com saps, Tens el jo seu soc telèfon? mecànic.
T'han donat el telèfon per estar en contacte amb tu, imagino, per quan hagis venut tot, trucar-los, no? No, em trucaran amb anònim. Anònimament Anònim. me trucaran. Vale. Anònimament me trucaran. M'han A dit, la platja. m'han dit, quan et truqui algú, seran vosaltres. Jo els tindré que agafar. Sí, la veritat és que estaria bé vigilant atropellis aquí. Bona Ai, Si necessiten una reparació, Japan Autos, el millor servei. Disculpa? Si necessiten una reparació, Japan Autos, el millor servei. D'acord, això ho he sentit. Si em pot parlar una mica més ara, que estic sord de l'orella esquerra. Japan Autos, el millor servei. Doncs sí, normalment hi veig. Crec que tinc apuntat a la meva llibreta de millors mecànics de la ciutat. Llàstima que no necessitem reparar cap vehicle de moment, només posar gasolina. No sé si fiqueu gasolina també. De moment, tu ho has dit. Agent Mason. Ah, com sap el meu nom. L'he detingut Ja el alguna conec, vegada. ja. Alguna vegada. Ah, bueno. Així que és un malhechor, vostè. No, jo només em busco la vida. Es busca la vida. Està bé buscar-se la vida, perquè si no te la busques, t'acabes perdent per la vida. Prefereixo buscar-me la vida que ser policia, la veritat. Bueno, és una forma de buscar-se la vida. Vergonya em faria ser policia. Sí? I per quina vergonya li faria? No li agrada anar amb uniforme? Vostès compleixen les ordres que li donen des de l'Estat sense qüestionar-les. Nosaltres complim les ordres que ens donen des de l'Estat després de que l'Estat hagi estat democràticament votat per al poble. Democràticament, això digue-li com vulguis. A les urnes pel poble de Però si les lleis són injustes, vostès les compleixen igualment. Les lleis les Si han fet al vostès poble. han de pallissar a una àvia, la pallissen. Si vostès han de desnonar a un nen petit, el desnonen. Un nen petit no crec que el podríem desnonar. Això sí, si ens venen estrangers amb nens petits a les fronteres i després no tenen papers, aquests nens petits se'ls han de tractar com a adults en un judici i després enviar-los al seu país d'origen. Mare meva, gent. Ja veig que està fet per vostè aquesta feina. No, però vull dir, a vostè li agradaria que el seu fill sortís del país en guerra i després anés sol a un altre país? No, veritat. Home, millor que estar en un país en guerra, sí. Però si està amb la seva família, què és més important que la família? Digui-m'ho vostè. La vida. Però una vida sense família? Quina Ja, classe de tornarà a vida és tenir aquesta? família. Se li ha de donar la benvinguda i una nova família en aquest nou però ja país. sabem com tots acaben amb la família del carrer, les drogues punxant-se, i no estudiant, no aprenent, sinó desaprenent cada dia més. tu, Agent vaig després del Mason. cotxe, vale? Vergonya em faria ser policia. Amor, que em lleve la gabardina. Ya está. No vol ocupar vostè la negociació federal? No li fa il·lusió? A mi m'és igual, no tinc Si problema. fica vostè la trapa amb el vals, llavors jo m'ocupo. D'acord, el que vulgui, a mi no m'importa negociar. Buenas. Buenas, caballero. Un dia, gent, hem vingut a comprar cervesa. Marxem ja. D'acord. Sí, però mira, és que ens han Es avisat... poden retirar, d'acord? si volen. Sí, no, si vol, vagin carregant, però l'únic que volem és que la senyora que hi ha allà al fondo, que estigui bé, ¿vale? No pateixi, Volem vostès preservar la seva vida, retirin-se, d'acord? tornin en 10 minutets i estarà aquí perfectament. D'acord. Ens quedarem per això vigilant per aquí, supervisant que tot vagi bé, d'acord? Però si tenim algun accident laboral, venir a ajudar-vos. Espera, Claves, Ens ¿puedes enfiem de repetir qué está vosaltres. pasando? Perfecte. Doncs... No, no està passant res. No està passant res. Claves. Poden retirar, gent, no es preocupi. Vinga, llavors... Pueden llevarse las máscaras. ¿Per quina raó? No sé. No, no puc. Vine un moment. Perquè és la meva cara. Com que van... Si és de plàstic, pot Pues, pues. Espera que vines. Sí. Està tot controlat. Bueno, estava tot controlat fins que m'han tret el lloc de negociació. Estàs segur? Ara ens ja no. Però bueno... Una polla. Què Soltaré anava a más dir? gossos. Aviam si podem deixar passar aquest cotxe, m'està posant uns nerviós, però podria fer gran-nos. Claves. Però no crec que Confirmem? A ver, vine un moment. estacions que ens agafin per venir aquí a atracar. Tengo una pregunta, tiene. Realment el tabac... M'escolta? Sí, l'escolto. Per què ha deixat...
perquè he deixat... Que el Blanquit ok negociés. Doncs, a mi si se'm fiquen per davant T'hem preguntat? ja no em posaré... Pues a mi si un puto Blanquito de merda, que perquè són negres creu que pot passar, no sé, trencar-li el puto cap, xafar-li el puto cap. Pensaré amb el que... Pensaré amb això, com evitar-ho d'alguna manera, perquè... Saps com ho evites? Saps què passa? Que quan hi ha una persona en perill, hi ha gent que està... Veus el que tinc a la mà? Molt bé. Oli. Salta! Sí, el que ha baixat, el Poli ha baixat, eh? Corre, que ve! Puja! Què fas? Que t'ha fet la talonita! Tranqui. Aguanta. Ens han punxat. Sí, drift mode. Corre aquí. Un xaval, Pretty girls, fast cars. That's just really separating South Beach from my money. The real money. The MIA. This is real nice. És increïble. Però, no te queixes, No, espera, que tindrà la cama encesa. A veure, què passa, senyores? Esteu bé o no? Perquè si no... Clarence, tens la cama encesa? Per suposat, güey. O podem seguir. Vale, res. I aunque la fucking tingués, així hauria d'estar. Quin deliri, ai, que mal, ai. Escoltaré que ara trucaré l'ambulància perquè vingui. Oh, ai, quin mal, ai. M'he desmaiat del deslumbrament tàctic, uau. Aguanta, estàs delirant, cabell, no et preocupis. Quin mal. Oh. Tremenda organització, socorro, quin marets. Ens han atacat, uau, uns assos de l'operativa, uau. Aguanta. Aguanta, sergent, aguanta, joder. Sigues fort en els moments més durs. Pensa que tens família. Si no la tens, l'has de tenir algun dia, collons. Recordes aquella carta que em vas donar perquè li donés al teu pare? Perquè no estaves orgullós de que la teva vida no havies arribat a lo que volies ser. El teu pare potser no estava orgullós de tu. No et preocupis, tio. Si no en surts d'aquesta, li diré que estaves orgullós. Han disparat a un desarmat, quin mal m'han fet amb el seu aire. Aguanta, caballero. Corre, necessito pomada en els ulls, que me queda deslumbrat. Aguanta, federal, està delirant. M'ha donat un baixó de sucre, Clarence. Ja estic dutxat. Aguanta aquí. No sé si pensa-li que vas tota la samarreta, però...
si serviria l'excusa tant. Sí, serviria una rascada en el cor. Joder, macho, tío. Doctor, por favor, cúrelo. Sí, ahí, por favor. Traguen tot el verí. Sí, ahí sí, por favor. Aguanta, Dwight, aguanta, sigues fort. Sí, doctor, cúrem. Gràcies. Gràcies a la seva tirita m'ha curat fins i tot el càncer de pulmó. Com es troba, caballero? Com es troba? Ai, me fa molt de mal, Clarence. Aguanta, què ha passat? Te'n recordes alguna cosa? No recordo res, m'he quedat tan fascinat que m'he desmaiat. Què ha sigut? Un jaguar? No estic segur. Un conjunt de jaguars? Una manada de jaguars? No m'ha quedat clar la veritat. Ostres. No recordo bé. Tens llanterna per buscar casquets i coses així? No, se m'ha quedat sense pila, la veritat. No en tinc, si total. Per què? Si no servís de res. Aguanta, Dwight, aguanta. No matar-te, vale? Servirà. Tu ho saps més bé que jo. Aguanta. S'apaguen les alarmes del cotxe. Federal, crits un segon vigilant al Dwight. Vaig apagar les alarmes del cotxe. Sí, no es preocupe. No, deixi'm que vindrà el metge. Ai, que mal. Sí, que truca l'ambulància, però deu haver agafat tràfic. Sí, doctor, ha vingut abans a curar-me. Per què no ha curat també el meu company? Per què ha vingut només a curar-me a mi, Explique'm això. Per què només ha curat a uno dels dos i se n'ha anat? Grande. Vinga ara mateix i cura-lo també al meu company. Havia entrat tard, és que... Què és això de vindre i només curar a uno? Vinga. No som clients, som éssers humans. Necessitem que ens cuiden. Perquè si no, així ningú treballarà mai més. Sí, vinga i cura-lo al meu company també. També es mereix un poc de dignitat el meu company. També l'havia tancat, però bueno, a part d'això, m'he perdut aquí l'acció. Imagino que sota un... Crec que vindrà. Aguanta, Forrest, aguanta. Recorda alguna cosa més? No. Jaguars al final ha sigut? No. Una manada de jaguars. No. No me'n recordo, Clarence. Si total. Per què? Forrest, aguanta, joder. No vagis al lloc, Forrest. Desperta, Forrest! Desperta! Què passa? No, millor descansa, que el metge està al camí, no et preocupis. Aguanta. Oi! Estàs bé? Vigila! Sordia, que no l'altre. Ho he vist, però pensava que no tocaria. Ai. Forrest, jo vull ser torero. Forrest, jo vull matar toros. Forrest, Ja està, ja. vull baixar... Atures! I en Forrest es desesperava i competia i plorava. Mira, Forrest, ja està el doctor aquí. Espera. Vinga, doctor! Bufetada, doctor, fes-li bufetada! Que li farà un petó, doctor! Li farà un petó! La bufetada. Sembla que no li vol fer petó. Desperta! Ai. Ha funcionat. Adéu, doctor, vagi bé. Em fa molt de mal al cor. Però bueno. Em faci un favor, em pot portar a buscar una patrulla i enviar-lo al dipòsit. Està segur. Sí, que està sí. Pensava que era aquest, només. Ja explica'm què recordes per això. Fes-me... No. Recordes la pel·lícula que ja vam veure un dia fent cerveses de Els Escollits, Los Elegidos, que hi ha un policia que arriba a l'escena
i comença a veure com ha sigut tot imaginant-s'ho, doncs vull que em Però facis bé, una vagi. recreació. Però anem caminant, que em mola més caminar i No, estar a les cames. però que està tomat pel cul. Vale, bueno, disculpi. Està tomat pel Tinc poca cul. gasolina, li aviso. Per això ho deia. Va, ja arribarem, no et preocupis. D'acord, i pensa que aquest cotxe patina. Ja, no tinc més res. Doni'm les claus, sisplau. Sí. Necessito supervisar l'escena. Impossible. Crim. No impossible, 100%. Impossible. A no ser que vosaltres estigueu fent una trama per cobrar el seguro del xèrif. Diferent estil, vull dir. Estil més realista. Hi ha un cotxe que va ràpid, no crec que... Tot bé, Clarence? Aturi el vehicle aquí a la dreta, cavallero. Firma-te o dona suport, sisplau. Es done este tipo de support y ya. Buenas. Com va per aquí? Hola? Crec que tinc l'orella una mica sorda, cavallero, no ho sento molt bé, la veritat. Ni jo. I el company crec que tampoc el sent. Perdó. Ara sí. Tenia un carnet atragantat. Ja, després quan acabem li demano, no es preocupi. Carnet de conduir, sisplau. No el porto, potser? Té carnet del DNI ID amb vostè? Sí, el DNI té. Doni'm el seu ID, sisplau. Això és aquest, no? Espera. Així? Se me'l pot donar, cavallero, en comptes d'ensenyar. Te l'he de donar? Sí. Fem les comprovacions del cotxe. Però després me'l tornes, que ja m'aneu perdut un, Per suposat. Jo no m'oblidaré de tornar-li. No es preocupi, tregui les claus del cotxe i deixi-la cercar sobre el sostre. Això ho havia fet al principi. Perfecte, cavallero, i d'on ve? Com? D'on vinc? No sé, per aquí l'autopista estava tranquil·lament. Senyor Jonathan Moreno, el veig aquí, no? El Jonan. I cap on anava? Cap al mecànic. Si veu el morro al meu cotxe, està traient una miqueta de fumillo. Comprova-li si té fundida la llum de darrere. Una coseta abans d'agafar el cotxe. No he begut res. Ha consumit algun tipus d'estupefacent? No, que acabo de llevar-me i de moment vaig sobri. Doncs recordi que anar ebri a l'estat de Country Plain és una pena de més de $1.000 i uns quants mesos a presó. No, si vol fes-me la prova. No, confio en vostè de moment. Vaig a fer unes comprovacions del seu DNI, que estigui tonet. Ha tingut algun problema amb la llei algun cop? Amb la llei? Aquí al nord. Bueno. Què vol dir, bueno? Alguna coseta? L'altre dia em van trobar fent cosites, però ja està tot arreglat. Ja m'expliqui amb vostè abans que ho miri jo. Què va passar per sobre? Doncs em van prometre que si acompanyava una gent emmascarada a una botiga, bueno, un banc més ben dit, que em donarien un Ford Mustang del 67. I li van donar? No, vaig acabar a la presó. Ostres, jo també ho hagués fet, potser per el Ford Mustang del 67, fins i tot per un del 80, què collons? No, allà ja començaven a ser lletjos, eren aquells del morro tot Sí, xafat. però t'esperes 50 anys i encara els pots vendre com si fossin dels 60. Bueno. Doncs sí, va ser una ficada de pota. Males influències, imagino. Bueno, doncs... Molt dolentes, la veritat. Esperes aquí i ara aviso. Xan, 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 xan. Xan, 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 xan. Xan, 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 xan. A veure... S'ha tirat a...
Moreno. Bueno, Jonathan. Així que, tentativa d'homicidi a autoritat. Com? Això és el que diu el seu delicte. Tingui, aquí té el seu DNI. Tentativa d'homicidi? No es vam robar Bueno, potser els seus companys ho van fer, vostè va ser còmplice. una entitat bancària. Al final, ser còmplice és el mateix que cometre el delicte, cavallero. Jo només volia un Mustang. M'entenc. Vaig ser enredat. Que sigui l'últim cop que el veig fent adelantacions il·legals des de lluny, d'acord? I potser una mica més de velocitat permesa. Ja pot circular, cavallero. Circuli. Merci. Vagi bé. Good evening. No s'oblidi que està avançant. Iré uns metres més endavant, cavallero. Més endavant, fins a un pàrquing que hi ha aquí a la dreta. El primer pàrquing em refereixo, no només està per molt lloc, porfa. Caballero, li he dit que baixi del cotxe. Tregui les claus i posa-li-les a sobre el capó, si us plau. S'ha canviat el vinil. Bueno, qui tenim aquí? Bon dia, gent. Em sona la seva cara. A mi vostè la seva també, no li diré que no. Així que, d'on ve, cavallero? Doncs... de fer un tom. I per on ha fet aquest tom, cavallero? Per aquí la illa. Per aquí la illa? Ha baixat molt al sud, potser? Depèn. Molt al sud cap a Sandy? Potser. Mira, tenim les autoritats de Sandy que estan buscant un vehicle vermell a altes velocitats, d'acord? Vehicle vermell? Ah, bueno, el meu és així un granate magenta, no? Bueno. Potser el del costat potser és el del costat, que està aquí aparcat. Del costat, però un vermell desèrtic metàl·lic no serà aquest per curiositat. Desèrtic metàl·lic? Sí. Això, vermell desèrtic, això tu creus que és? Jo crec que és més... Ha estat vostè per la Great Ocean Highway o la ruta 68? No em sé les rutes. No es preocupi, cavallero. Bueno, doncs si em deixa el seu carnet de conduir, sisplau. Sí, un moment. Te'l puc donar per la finestreta? Sí, per suposat. Així? Aviam, espera, que no l'he agafat bé. Ara. Perfecte. Deixi'm fer unes comprovacions, cavallero, i ha estat algun cop detingut? Ja sap que sí. Sí? Ah. Sí, abans ho ha revisat. Ah, vostè no serà del cotxe lila, aquí d'abans. L'MK4, potser. No em sé els noms dels cotxes, sí els de les carreteres. Però... Ah, doncs molt malament. Bueno, sí, sóc jo. Però sé els tipus, les categories, no el nom en concret. Què li anava a dir, cavallero? Bueno, ja l'he advertit abans, No sé què fer, cavallero. Vostè està segur que no... Els peatges aquests són criminals. Vostè està segur que no ha accelerat una mica de més o ha fet algun avançament indegut? Has vist aquest cotxe? O sigui, tu aniries amb aquest cotxe a la velocitat permesa? Home, sí, després llogaria alguna cosa a algun lloc, per algun circuit, per poder-hi anar.
Em treu els papers del cotxe, potser, o és seu el cotxe, per començar? Me l'han deixat. Digue'm els papers, per si de cas. Els papers, els teus senyor, que si vols el vaig a buscar. Bueno. Si no tens papers del cotxe, alguna cosa haurà de cara. Deixem de revisar. Esperis aquí. Fiquem una multa de trànsit per manca de documentació i ja està, tio. Web. Ja. Abans que es paniqui i vulgui escapar, pobre. Bueno, senyor Jonathan. Digue'm. Li faré una multa per manca de documentació, d'acord? Ostres. És l'article 2.0. Seran $1.050 de multa, caballero. Has vist quin trompo que va fer aquest cotxe? Mira, hi ha un altre. Ah, sí, no es preocupi. Amb ell el multarà, no? 3 unitats del xèrif surtin ara mateix i persegueixen un descomputable o un Porsche de color blau cel, sedan. Sembla que elèctric, perquè no ha fet soroll. I també posa-li un SWAT i un helicòpter. I no cal que el portin viu. Moltes gràcies. Fins aviat. Sí, no es preocupi. Potser s'ha passat, però una... les unitats per al caballero aquest. Però bueno, com li anava dient, són $1.050 de multa. Si vostès volen casar les $1.050 de multa per falta de documentació i manca de documents, com marca l'article 2.0 de la Constitució. Ostres, doncs mira, els hauré de pagar. Això em passa per córrer. Li preparo la factura. Més que res per llogar un circuit. Falta per no tenir els papers quan es necessita. Si el torno a atrapar sense papers, potser haurem de trucar a la grua. Ostres, la grua no. A veure què anava a fer. És molt que no té part. Vostè tindrà els diners per pagar la instantània, caballero. Es pot fer via Bizum? Sí, per suposat. Doncs sí. Factura... 46... 50... D'acord, aquí té la factura i el seu DNI, caballero. Com la pago? Que és la meva primera multa. Ah, bueno, suposo que vostè des del mòbil va a la seva aplicació al banc i allà podrà pagar la factura, fer un ingrés. Ah, perfecte. Mira, pagadíssima, perquè vegis. Perfecte, caballero. Doncs pot agafar les claus del seu cotxe i circular, d'acord? Soc tan ràpid amb el cotxe com pagant. Perfecte, així m'agrada. I vigili, moderis... Mira, torna aquell home, Ves-lo perseguir. Ara diré, no es preocupi. És un pesado. És un cotxe de luxe. Si tampoc fer la rafa. Buenas tardes, caballero. Hola, senyor Gent. Tot bé per aquí? No tindrà una monedeta? La veritat és que no, però no crec que vostè la necessiti, no? Com que no? Jo no estaria buscant les escombraries. Es pot ajucar una miqueta? Sí. Ah, sí, que ja veig la cara. I aquell cotxe li ha costat unes quantes monedetes per això, no? Bueno, aquell cotxe me l'ha deixat un amic. Ah, sí? Ah, sí? No és seu, caballero? No. Però qui és? Un amic meu. Quin nom té el teu amic? Quin nom té el teu amic? El meu amic es diu... Antoni. Sí, la matrícula 8UR822XI és de l'Antoni. No, està el meu nom, però realment és de l'Antoni. Sí, perquè... Bueno, és que no li puc explicar, saps? Expliqui, sense temor a res, home. No, perquè després de tindrà l'Antoni i ell no té cap culpa, sempre que em deixes de dir. L'Antoni, per què? Ha fet alguna cosa dolent? Què fa, caballero? Que no l'escolto amb tanta pluja. Vale. Ara m'escolta millor, caballero? Sí. Bueno, per si de cas... Doncs miri, jo li explico, però no li faci res a l'Antoni. No li faig res, però vostè digui. Resulta
que l'Antoni té molts diners. Molts diners, però diners sense declarar. Hòstia, ostres. I em va dir, mira, Jo... Aquests diners sense declarar, Perxa. Això ja no t'ho puc dir. És comercial o...? No t'ho puc dir. La qüestió és que em va dir, mira, jo em compro aquest cotxe, el poso el teu nom i quan vulguis l'agafes, però segueix sent el meu cotxe. I per això el cotxe aquest està en meu nom. Doncs està en teu nom, perquè te'l va regalar. No me'l va regalar, realment... L'Antoni d'alguna manera, o... Com? Només són amics o treballen a la mateixa empresa, o com l'Antoni que... Som amics. No donaré més informació. Toni, aquest cotxe l'antic propietari es deia Toni, i Antoni, i ara ho és. Gent, cal que m'apunti amb la pistola. És que vostè ha posat amb el cotxe i sense dir-me res, no sé si va armat o no, cavallero. Clar que no vaig armat. Porta algun objecte contundent punxant No, home, no. un metàl·lic a sobre seu? Estava buscant unes monedetes per aquí a les escombraries. Sí. Em fa una oloreta... Em fa una oloreta a gas, no? Potser? És que he menjat mongetes avui, potser m'he tirat un pet quan he pujat, perdoni. Fas una mica d'olor alcohol, no et mentiré. Una mica és que aviam... Quantes cervesetes has begut? M'he begut... 2 cervesetes. 2 cervesetes? 2 cervesetes. Segur? Sí, jo crec que no dono ni positiu, gent. Bueno, faci la vista grossa. No portaré el xismecito, però potser sí que podríem fer una cosa d'equilibri, a veure si vostè ha begut molt o no per conduir el cotxe. Una petita... Equilibri? Sí, tinc molt equilibri. Allà, no sortiré el cotxe, caballero. Què vol que faci? Doncs miri, jo li vaig dictant coses que fer i vostè les va fent. A veure si vostè està en perfecte estat i en comprensió lectora auditiva. Aviam, equilibri sí, però comprensió auditiva la justa. Una volta al cotxe a la seva dreta. Una altra volta en el cotxe a la seva dreta. Uepa! Ara, una volta cap al cotxe a la seva esquerra. Veu com estic perfectament. Ara necessito que s'ajopi. Cavaller, però per què plora? Per què corre tant? Perquè està plovent molt, m'estic mullant. Per què van donar el seu cotxe allà darrere? El seu camió? M'he quedat sense benzina. Bueno. En aquest cas truqui una grua el pròxim cop o avisi a les autoritats que tindrem una unitat allà per apartar-lo de la via, que si no l'està obstaculitzant. Té tota la raó del món. Vostè sap el número de la grua on puc trucar? Li recomano que quan passi per un mecànic no s'oblidi de demanar-li el telèfon i apuntar-les com a mecànic, si no és de cas. Tota la raó del món. És un molt bon consell. Així ho faré. Mira, enviaré una grua allà on té el cotxe, d'acord? Ja se'l trobarà al dipòsit. D'acord, moltes gràcies. No ho torni a fer. Circuli, no, que senyor. s'està bullant. Adeu. Gràcies. No, ja para de ploure per fi.
Bon dia, gent. Bon dia. Disculpi, no haurà vist a un conductor amb una velocitat exaltada per aquí al centre de Paleto amb un cotxe color vermell metàl·lic desèrtic? Li juro que ara no estic anant tan ràpid, eh? Per l'autopista sí, però... Tranquil. Però si el veu, avisi'm, d'acord? Quina casualitat que sigui del mateix color que el meu cotxe, no? No, però això és Granate, caballero. Ah, és veritat. Perdó, és que amb la llum aquesta la posta sol tan maca. Exacte. Sembla vermell... Tenim sort que la muntanya ens fa una mica de paravent. Paravent? Sí, no sap la història de la muntanya del Mont Xiliat. No sé de la seva història. La Illa de los Santos va existir gràcies a un gran volcà que hi havia aquí sota les aigües. Hi diu la llegenda també que tal que crea, tal que elimina. I llavors algun dia potser cauran totes aquestes roques sobre nostra. Morirem. Un gran tsunami, perquè vindrà la gran onada. Explotarà allò i morirem tots. Explotarà, potser hi haurà un gran tsunami, sortirà per endavant, qui sap. Al final... Hòstia. El que ens passi és viure la vida carpe diem. Sí, doncs llavors, clar, carpe diem. Passaré de conduir lent, perquè total, em quedaré sense diners al banc igual. Per molt que se'n vagi tota la merda, no vol dir que siguem uns incivilitzats. Això és el que faria qualsevol altra espècie, però no nosaltres. Vale. Continuarem lleials a les nostres lleis fins al final. D'acord. Bueno, gent, alguna cosa més? Algun acte sospitós que hagis vist? La veritat, simplement, si algun dia veus que la vida humana corre perill, fes-nos-ho saber. En canvi, si veus que un gatet està atrapat en un arbre, pots trucar-nos directament al telèfon a l'aplicació, però si veus que una vida humana corre perill, truqui al 911 i estarem allà el més aviat possible, amb totes les descripcions possibles. Ara que dius del gatet, me n'hem recordat. Hi ha una persona molt perillosa en aquesta ciutat que es diu Cheeseburger, que atropella conills. Soc testimoni. Cheeseburger, no em sona. No? Pues... Li hauria de sonar, perquè... Es deia Big Mac, aquest sí. Big Mac? Sí, era doble. Ostres. Increïble. Doncs això, si veu un senyor que es diu Cheeseburger, vigili, perquè és un assassí... En sèrie, d'animals. D'animals. Ostres, quins animals ha matat de moment? Jo de moment he vist conills, però jo crec que la que es compri un cotxe més gros es passa a atropellar renos. Els cuina, no? Imagino. No, per plaer. Bueno, la caça és plaer, però depèn de com la facis, suposo. No, però ja et dic jo que va amb el cotxe, els atropella i se n'en riu. El pròxim cop intenta agafar proves, que ens serà més fàcil per incriminar-lo, en qualsevol cas. Va, el següent cop agafaré el conill mort i us el portaré. Bueno, un vídeo de com ho fa també ens serviria així de magòria. Vale. No crec tampoc. Bueno, ho intentaré. Circuli, caballero, tingui un gut. Vinga. Com el bruixot amb el seu camió. I això no és lo millor. Traiem un nou discaré que és tan bo que la llei no l'empara. Però la nostra veu és com una espasa que potser està rovellada, però molt ben esmolada. Oh, yeah, per arcade Howling, lo més rabombore, tothom va de flexen, alguns cores sobres, que semblen que omen, de fora de pole, vigilant que no es colen si no sembro l'ode. Ja sabíem que eren molt grans, deixem petjades d'elefants, però les visites ho confirmen. Ara tenim... Et trobes bé, caballero? Disculpi, es troba bé? Oh, però què fa? Està boig! Caballero... Què li passa a vostè? Perquè se m'ha relliscat, ha patinat vostè, el cotxe seu l'ha patinat, la veritat. Si ha patinat perquè vostè m'ha vestit com si fos una cabra. No, he intentat passar per la seva dreta, però vostè ha sortit de la carretera i no estava anant vostè per al lloc indicat i jo he intentat anar per al lloc que jo sé que puc anar, però perquè anava per través d'una emergència. Un pobre ric ara mateix li han robat el cotxe al boxar. Imagina't com es sent. El seu cotxe... consumit estupefaents, vostè? per res del món, caballero. El que anava a dir, no es pot imaginar com un ric es sent quan li roben un cotxe? Imagina't vostè que li roben... No, perquè jo soc pobre. O sigui, que perdoni, aquest cotxe? Aquest cotxe és de l'Antoni, també. L'Antoni?
Bueno, vostè se'l passa molt bé, eh? L'Antoni que no serà futbolista, per casualitat. A l'Antoni no li puc dir de què treballa. Ah, vale. Bueno, esperem que sigui futbolista o actor. Ai, les meves costelles. Venga, caballero. Necessita que em porti a l'hospital o alguna cosa? No havia de perseguir el delinqüent. Home, sí, però una emergència va primer. Es troba bé o no? Vol que l'acompanyi a perseguir el delinqüent? No, caballero, no puc. M'agradaria, no li dic que no, però no puc. Joder. Bueno, si algun dia veus que un meteorit està a punt de caure, potser et diré que sí, no es preocupi. Faci la seva feina, però jo ja torno caminant, però vigili no embesteixi els ciutadans d'aquesta manera. Vagi en compte, caballero, que vostè vagi per on ha d'anar. Anava molt ràpid, també. Un moment, caballero, li prometo. Molt bé, Miqui, així m'agrada. Aquí. No sé si ha sigut el vent o ha sigut... Poc li ha passat. Mira la meva rateta! Pensava que s'havia deixat el seu animal de companyia per aquí, ja ho veig. Mira! Es diu Esteve. Esteve. Olé. En tens un? O... Sí, és l'únic animal que tinc perquè... Sol tenir-ne un només. Soc una mica pobre. Però és una mica suïcida, a vegades es fica a la carretera. Ostres, vigila que no et passi com el senyor Han. Sí, jo tenia una lata, se me va molir. Me la vaig segletar i matar. Exacte, encara estem buscant els criminals, no es preocupi, no descansem. Criminal. Esteve, estic quiet un moment. Estic quiet que et curo. No sé, posé les molts, no ho sé. Aviam, Que no la me va posteta, explotar un. molt bé. Ui, l'Esteve! Menja molt l'Esteve o què? Ui. No menja molt perquè el puto xino ha arrasat amb tot el pinso que hi ha. Que jo no he arrasat en cap. Li volia pegar a la rata. Laia, n'ha comprat tu tot el pinso? Que la rata és meva, com que li volia fer la rata? Jo què sé si és una mascota. Sí, hi ha vàries. Vigila que hi ha algú aquí del mecànic de Japan que potser se la menja. No, ja es coneixen. Se m'agaria sota el cotxe. Altres rates sí que les vol mossegar, però estic dient que... Sí, jo la vaca també la tinc entrenada, la lata no se la menjarà. Bueno, és una mica rebel, Ja, bueno, pues sí, Es que sí, Miqui. Miqui, oi? Es diu? Sí, Miqui. És un bon nom. La veritat que sí. Machamburger, no volia dir? Macburger? Vigila que t'atropellarà. Sí, exacte. A tu i a la teva. T'estan dient de tot, Sí, t'està insultant, Digue-li alguna cosa, Glenya, t'ha dit l'Ucel. Moment, que guardo la rata, la seguretat de la rata. T'ha dit l'Ucel, Hi ha algun cau en el seu cos que es pugui amagar la rata o...? S'han vingut davant de la Sí, me la guardo a la butxaca, sí. Ja. Ha tingut sort que hi havia aquí la policia, perquè si no... Sol que estava aquí el Xeli, sí. Bueno, i què es cau pels carrers? Els carrers seran sempre nostres, i no de vostès. Mira aquest cabell. Diguis alguna cosa, li diré a Miqui que t'embateixi. Vale. Qui ve per allà? Que mira quina banya que té, el pare del que la té calagada. És el pare del Han. Sí, Miqui, veus a Glenya? Cola cap a ell, va, cola. Les banyes aquestes que són per pantaseus, no? Pantaseus a sobre. No, la veritat que no. Jo cada vegada té una postura més rara, Però deu ser la Glenya que te tapen la vida. No, jo crec que són les banyes que estan obrint el culet de poc a poc. No, tu sí que t'oblidan, però la femoral. Mare meva. Bueno, cálmense una miqueta, home. Que és diumenge. Sí, exacte. Venga, Miqui, no passa res, calma. Sí, Miqui. Encajo en la puerta, Cheeseburger. Cheeseburger, acompanya'm cap aquí. Cheeseburger, acompanya'm, sisplau. La gent estava mirant si necessitava una reparació. Aixafant alto. Per suposat. D'acord, aguanti aquestes finestres que estan a punt de caure, caballero. No es preocupi. Si no té res meu, jo no posaré amb Miri el maleter. Està tot el maleter. Sí, no es preocupi. Jo miraré una mica per sobre. Si no té res meu, jo el deixaré córrer.
Bueno, si trobo aquí una foto de coses rares de persones rares, no faci cas a lo que... Només tinc l'Esteve. No hi ha res meu per aquí. Quan torni a veure alguna cosa meva, tindrem un problema. Vaca, la vaca. Si només estava mirant... I aquí estaré, la Miqui, cap aquí, Miqui. Ui, t'has pagat a la vaca. Hòstia, se l'ha acabat. Caballero, tranquil·litzi.